L'any 1922, un jove Salvador Dalí i un ja popular García Lorca es coneixen a la residència d'estudiantes de Madrid. Aquest serà l'inici d'una amistat que durarà 8 anys, fins que la diferència de les seves inquietuds els distanciï inevitablement. Sobre aquesta relació s'han escrit moltes pàgines, però la interacció intel·lectual i artística que van mantenir els dos creadors potser és menys coneguda pel gran públic. Había una cuestión que sí se había tratado en algunas ocasiones, pero solo parcialmente, creo yo, que era el diálogo intelectual que los dos mantienen a lo largo de los años que dura su amistad. A través de divers material documental, d'algunes de les seves obres més significatives i d'una selecció de peces d'altres artistes, entre ells Picasso, Derain, Cézanne o Le Corbusier, els visitants que assisteixen a l'exposició Dalí, Lorca i la residència d'estudiantes al Casa Fòrum de Madrid podran copsar el diàleg artístic que van cultivar amb dos creadors.